i aquesta setmana se celebra a Catalunya el Congrés d'Energia amb sessions a cadascuna de les demarcacions. Dijous el Congrés aterrarà a Girona i es clausurarà divendres a Barcelona. Avui, doncs, a l'espai i l'entrevista ens acompanya el president de la cooperativa Som Energia, Marc Rosselló, que amb més de 11.000 socis aposten per les energies renovables. Marc Rosselló, bon dia. Hola, bon dia. El congrés es va obrir ahir a Barcelona amb diversos objectius per aprofundir no, en el model energètic de país. Sí, no, aquesta setmana estem, diria que celebrem aquest, aquest primer congrés d'energia de Catalunya i que té aquesta característica important per nosaltres crec que és, és el fet de descentralitzar-ho de Barcelona i anar, i anar també a fer esdeveniments i, i jornades a cada una de les demarcacions de Catalunya per vincular també el model energètic al territori, que ara el debat territorial aquí a Catalunya, a més a més, està molt viu, no? I això també lliga molt doncs, amb el model energètic que perseguim des de la cooperativa Som Energia, perquè les renovables eh, són eh, el futur i el que ha de ser, però també molt vinculat a, a l'àmbit local i a les persones i al territori. Precisament, t'anava a dir, quines són les prioritats ara mateix de Som Energia? Mira, el que estem... Som Energia que va néixer com, com a una iniciativa per canviar el model energètic i, i portar-lo cap a les renovables, cap a l'eficiència energètica i, i en, en, mans de les persones i no, i no de grans companyies que prioritzen el benefici econòmic davant de, la de l'interès general, doncs en aquest moment estem també intentant, doncs, eh, a banda de promoure renovables, que ens ho estan posant molt difícil amb les noves normatives, doncs també treballar perquè els nostres socis i sòcies que, que consumeixen a través de la cooperativa també vagin reduint el seu consum energètic. Estem en un moment en què la factura de llum ha pujat molt darrerament, i ell és important doncs, fer un ús de l'energia eficient, mentre no ens deixin doncs, seguir produint energia o, fer, o sent autoproductors a casa nostra. Precisament, et deies ara de les normatives, no n'hi ha prou que s'hagin retirat les bonificacions per la producció d'electricitat amb energies renovables, que ara doncs, el govern del Partit Popular farà pagar als productors per utilitzar les infraestructures de transport cap a les elèctriques. Com ha caigut aquesta nova normativa? Sí, no, no, aquesta és la gravetat de l'assumpte. Estem en un moment en què la, la regulació darrere no? últimament del govern central van contra les renovables de manera clara, clara no? va, va eliminar i va derogar els dos decrets anteriors que, que primaven la producció d'energia a partir de fonts renovables, i a més a més ara anuncia eh, que aquelles persones que vulguem ser autoproductores, que vulguem tenir un, una plaga solar a casa i ser generar part de la nostra energia, haguem de pagar també un peatge, un doble peatge, perquè ja utilitzarem un peatge per utilitzar la xarxa, per tant, és una penalització per no, per no ser massa eficients, no? per no treure eh, energia de la xarxa i de les grans companyies, sinó fer-la nosaltres mateixos, això és el que volen impedir. I amb això està ara també som energia en promoure que ara més que mai hem de defensar que podem fer ús del sol i, fer, i contribuir a un model més eficient des de casa nostra. I a, en quines condicions o què es necessitaria per poder tenir aquest model i a més a més a nivell territorial? Mm. Bé, no, no, nosaltres el que impulsem des, justament és una cooperativa de consum en tothom s'hi pot sumar persones que estiguin, que vulguin compartir amb nosaltres aquest objectiu de, de crear una eina, un actor econòmic que transformi el model, el model energètic actual. Podem contractar la llum a casa nostra eh, a través de la cooperativa, una, una comercialitzadora certificada 100% renovable i això ho podem fer qualsevol que estigui connectat a, a la xarxa per contractar la llum i escollir a qui li vols contractar la llum no? per tant, nosaltres el que intentem és sumar cada vegada més persones ja hem comentat, més de 11.000 persones sòcies i cada setmana s'hi van sumant 100 persones més, vol dir que hi ha interès en realment fer front i, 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 i fer front a aquestes polítiques que van en contra de, del sentit comú, d'alguna manera Precisament lligat amb això, hi ha prou conscienciació i també informació sobre aquestes possibilitats que ofereix, per exemple, Som Energia? Mira, la conscienciació i la informació van molt lligades. A vegades la informació està molt condicionada per, per, per qui, qui ens l'ofereix. No? Per exemple, hi ha, hi ha una gran campanya de, de de considerar les renovables com les culpables de l'increment de la factura de la llum i això és una, una gran mentida no? i això és una, és una informació sesgada i a més intencionada una de les tasques també de cooperatives és empoderar, capacitar les persones sobre temes energètics perquè eh, veiem realment la, la, com funcionen les coses i puguem després incidir i, i canviar-les I a partir d'ara eh, doncs amb aquest congrés que, que hi ha ara mateix a Catalunya quines conclusions se'n poden treure o què se n'espera una mica de... Sobretot, una reflexió de, què és el, de quin model volem. sovint el tema energètic no ha estat un tema central de, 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 de país, potser s'han parlat d'altres temes d'infraestructures, però de l'energètic no tant, i aleshores és reflexionar realment doncs, una mica mitjà i llarg termini Quin, quin model energètic volem a casa nostra si volem seguir apostant per les renovables i els combustibles fòssils, per un model centralitzat en, en quant als, als centrals de producció o anar cap a un model descentralitzat, renovable i en contacte amb les persones. Doncs Marc Rosselló, president de la cooperativa Som Energia, gràcies per compartir uns minuts aquí al Catalunya al Dia Girona. Bon dia. Molt no, no, bon dia. Gràcies a vosaltres.